són tenides en compte en el sentit que són els propis joves els que han fet arribar a la pròpia regidoria què és el que ells volien. Una política que nosaltres, des que vam arribar al govern, ara farà aproximadament 2 anys, el mes d'abril, l'hem tingut en compte com una prioritat que s'ha traduït en la participació directa dels joves a través dels consells consultius, en aquest cas el de joventut, i també recentment hem tirat cap endavant tot un programa en el qual volem que tota la joventut de Salou, a través d'un tríptic, a través del Facebook, etc., ens faci arribar quins són els seus suggeriments i com volen definir la seva ciutat. Nosaltres escoltem els joves perquè entenem que no podem fer cap mena de política sense escoltar-los i sense tirar cap endavant les seves necessitats i les seves demandes. No té cap mena de sentit. Per tant, felicitats, perquè de veritat l'heu acceptat i, com no, fer una valoració realment també molt positiva de la col·laboració que estan fent les 3 administracions des ja fa molt de temps. Això significa que hi ha capacitat d'enteniment i que hi ha capacitat d'optimitzar recursos entre les diferents administracions. En aquest cas estem parlant de Cambrils, Vila-seca i Salou, per fer programes d'aquesta mena i que també aprofitem per fer una crida tots plegats per intentar incrementar-ho en altres serveis i en altres aspectes. Però també el fet que la joventut dels diferents municipis pugui conviure. Això és un fet realment importantíssim perquè permet que hi hagi intercanvi d'idees, permet que hi hagi intercanvi també, com no, d'amistats, en definitiva que es cohesioni encara molt més el tema de la joventut en els diferents municipis. Jo acabaré, no diré res més, crec que he dit bastant, per tant cediré la paraula a l'alcalde de Cambrils i agrair a tots vosaltres, als alcaldes, la feina que fan en els seus respectius